bon dia, benvinguts, benvingudes a aquesta jornada de debat que avui encetem des de la residència Reina de la Pau de Barcelona amb dos convidats de luxe, però abans deixeu-me mencionar que avui estic veient unes cares molt conegudes, algunes potser no tan conegudes, que venen d'arreu dels territoris de parla catalana. Avui ens acompanya gent fins i tot de les Illes Balears. Ha vingut gent d'arreu, de les perifèries, com ens agrada dir als periodistes i als religiosos, com també diria el papa Francesc. Avui ens trobem per debatre, per reflexionar i en un clima molt familiar volem posar d'alguna manera contingut al que ens espera en molt poc més d'un mes aquí a casa nostra, a Catalunya, a Barcelona, a Sant Feliu de Llobregat, perquè estem en dues diòcesis que en molt pocs dies viuran un dels esdeveniments, jo diria el més important, de l'última dècada o d'aquest segle gairebé. Tindrem la gran visita i tan esperada d'un papa, el papa Lleó XIV, que ens visitarà molt pocs dies però que espero que siguin molt intensos. Avui, en aquest debat, en què ens estan veient a través de les càmeres els nostres lectors i les nostres lectores de l'Agència Cristiana de Notícies Flama, però també que compta amb la col·laboració inestimable de la llibreria i de l'editorial Claret, volem abordar un dels continguts que molta gent avui en dia a peu de carrer vol escoltar i comença a tenir ganes de saber, que és qui és aquest papa que ens visitarà. Qui és aquest papa que dormirà entre els nostres carrers? Qui és aquest papa que ens saludarà? Qui és aquest papa que tractarà de dir-nos un missatge contundent, un missatge d'honestedat, de misericòrdia, que voldrà transmetre des de diversos punts, com ara el presbiteri de la Sagrada Família i com ara també des de la Basílica de Montserrat. I per fer-ho, com no, hem de comptar amb dues persones que coneixen molt bé el que estem parlant, que poden posar una pinzellada més profunda sobre aquestes qüestions com són, ara els convidarem a participar en aquest debat, el Jordi Pacheco, periodista, director de l'agència Flama, i d'altra banda, la Gemma Morató, dominica de la presentació i l'amfitriona, que avui estem amb ella en aquesta residència i que ens ha obert les portes de forma molt grata. Molt bon dia, nois, com esteu? Bon dia. Bon dia, Xavier. Gràcies per l'acollida, Gemma. I d'entrada a mi m'agradaria començar a llançar una pregunta al vol, no? Perquè vosaltres heu treballat aquests últims mesos sobre la història, sobre les petjades, i sobre el present també del papa Lleó XIV a través d'aquests dos llibres que heu publicat recentment i que avui també tindreu l'oportunitat, si no ho heu fet ja, d'adquirir-los en aquesta residència i podeu apropar-nos d'alguna manera a aquesta gran pregunta que tots ens fem, no? Qui és aquest papa que ens ve a visitar? Us demanaré ras i curt, que respongueu en molt pocs segons a aquesta pregunta que ja hem llançat al vol a les xarxes socials i que avui volem fer aterrar en aquest espai. Gemma, vols començar tu, si et sembla? Jo només tinc una paraula, la del llibre, frontissa. Un papa frontissa. Jordi. Jo en diria el papa americà. S'ha insistit molt en el fet que és nord-americà, nascut als Estats Units, però ha estat missioner al Perú durant molts anys, té, diguem, l'ànima de les dues Amèriques. I com no podia passar d'una altra manera, quan s'apropa la visita d'un papa, comencem a fer-nos moltíssimes més preguntes i que avui segurament tindrem la gran oportunitat de plantejar-la en aquesta aula de debat i al final esperem que fins i tot pugui comptar amb alguna de les intervencions de les persones que avui ens acompanyen. Però m'agradaria començar una miqueta a anar aterrant aquestes qüestions, a començar a tractar temes més definits i jo el que voldria bàsicament és una miqueta com va néixer aquesta inquietud de titular aquestes publicacions, d'una banda amb la paraula herència, que ja ens diu molt, Jordi, i d'altra amb la paraula frontissa, Gemma. D'on et ve aquesta necessitat de titular-ho amb aquesta excepció? Doncs realment va ser una intuïció només veure'l sortir al balcó. Vaig veure un papa que seria frontissa, una mica pel que dèiem, no? Perquè per mi també era molt important que fos nord-americà en el moment polític-social que viu al món. Clarament vaig veure un papa interlocutor, que ara ja podem dir que s'ha demostrat. Interlocutor en el sentit de dir un fill de Nord-Amèrica pot parlar amb un president d'Estats Units, no?
Això per una banda. I després una altra cosa, que hi va haver molta polèmica, si recordeu quan, bueno, per part d'alguns, si recordeu quan va sortir, doncs va sortir vestit de papa, ni més ni menys. I la gent, no ha sortit de blanc, no?, com Francesc. No, va sortir, com tots els papes, vestit de papa. Però al mateix temps sortia un papa que ja sabíem que havia estat missioner. I per tant, per mi això és aquesta frontissa que ajunta, que vol unir dins l'Església i el món en un moment en què sembla que tot és divisió, que tot és polarització o fins i tot que hem de triar bàndol. I això és impensable per la humanitat i per l'Església. O comencem taules de diàleg o no farem res. El concepte de frontissa necessita una mà humana per anar engraçant-la, si no, la frontissa evidentment no tindrà cap mena de funcionalitat. Fa pocs dies, Gemma, vaig poder passar una estoneta amb la comunitat agustina de la parròquia de Sant Agustí de Barcelona. No podien dir gaire cosa, però se'ls veia preparant el temple per una cosa que podia passar en breu i que segurament té molt a veure amb la visita del papa. S'estaven engraçant moltes frontisses, sobretot la de la sagristia, perquè semblava que la situació estava deixada una miqueta de mare i s'estava començant a redreçar cert mobiliari fins i tot, no? Portant aquest concepte, aquesta simbologia cap al món de l'Església catalana, creu que també caldrà engraçar una miqueta l'Església en aquests dies que ens falten per l'arribada del gran papa Lleó XIV, perquè es trobi una església realment engraçada? Vejam, jo diria que el primer que hem de fer és preparar-nos per la visita del papa. Em fa molta por, i ho dic molt convençuda, de que quedem enlluernats de la visita del papa. La Sagrada Família, Montserrat, les imatges seran molt potents, potentíssimes, i ens podem quedar només amb la imatge. Aquest papa és un papa de paraula, és un papa que escriu, és un papa que diu moltes coses, i per tant el que hem de fer no és només mirar i enlluernar-nos, sinó que el que hem de fer és escoltar què dirà, com ho dirà, quins temes tocarà. Això periodísticament crec que és molt important veure quins temes ens plantejarà. Segurament, segur, el de la pau, el del no a la guerra. I per tant, ens hem de quedar amb el que diu. I per quedar-nos amb el que diu, ja ens hem de mentalitzar una mica perquè tots plegats ens deixem portar pel món de la imatge. Jordi, et deixo la paraula a tu. En aquest viatge que ens faci el papa Lleó XIV durant aquests pocs dies, però molt intensos, com dèiem abans, simbòlicament portarà una motxilla, que és la motxilla que ha heretat del seu antecessor, el papa Francesc. Aquesta motxilla hi cabrà en aquest avió d'arribada fins a Barcelona? Com serà? Tu que l'has tractat. Sí, suposo que això també fa una mica referència a la paraula que volia subratllar, en el meu cas és herència, és l'herència de Francesc. Jo he escollit aquesta paraula, aquest mot, per subratllar el fet que el pontificat no és mai el papa no hereta un full en blanc, ja els primers dies de ser elegit molta gent deia canviarà això, canviarà allò altre, res. El papa pot canviar, penso, fins a cert punt, algunes coses. Pot canviar, el primer que pot canviar és l'estil, el tarannà, el seu estil, aportar el seu estil propi de govern. El que no té tanta, capacitat per canviar són el flux de les grans reformes, perquè al final l'Església evoluciona i s'adapta als temps a partir sobretot dels sínodes, els concilis, que són els que van impulsant les grans reformes, una manera més assembleària d'avançar. Llavors el papa té també la cúria al darrere, llavors fins a cert punt pot canviar les coses, però evidentment tota aquesta herència del papa Francesc, sobretot de la sinodalitat, d'aquest canvi de sensibilitat més pròxim de l'Església, del pontificat sobretot cap a la gent, això ho porta a la motxilla del seu pontificat, ho portarà aquí i es posarà a manifest a Barcelona segurament. Segurament a l'auditori avui hi ha moltes persones que van estar el 2010 contemplant amb els seus propis ulls l'arribada del papa Ratzinger, del papa Benet XVI. Gemma, tu vas viure en directe des de Barcelona estant. Estem parlant d'un papa que arribarà i s'instal·larà segurament molt a prop d'aquí, al barri gòtic, dormirà
no sé si una o dues nits aquí a Barcelona, farà un viatge a Llampec, esperem que el temps també l'acompanyi, no passi com Joan Pau II l'any 82 fins a Montserrat. Quin, d'alguna manera, xup-xup farà el barri del Gòtic barceloní durant aquests dies en comparació amb el que es va poder viure en aquells anys, no? Em sembla que hi haurà més resposta. Primera perquè fa 15 anys que no ve un papa, i això són anys. Segona perquè és un papa que ha estat rebut d'una altra manera, inclús mediàticament. El pobre Benet XVI li vam reconèixer les gràcies quasi quan va renunciar, però mentrestant va costar, no? I per tant, quan va venir aquí, jo me'n recordo, va passar per la Via Laietana i eren poca gent. Després va ser molt potent, que és el que deia abans, a la Sagrada Família, no? Les imatges, la retransmissió, i estar amb ell va ser molt bonic, però va costar, no hi havia, crec, tant d'interès com hi ha ara. I crec que hi ha un interès per part de la gent d'Església, però per part, com diria el Concili Vaticà II, la gent de bona voluntat, perquè, com deia abans, pot ser un home que pot posar sobre la taula uns valors, un interès per la pau, per fer entendre que la pau comença a casa, entre tots, i que l'hem de voler tots. I em sembla que això estarem com molt disposats a escoltar-ho i acollir-ho. Jordi, des del plànol periodístic hem pogut conèixer aquests últims dies i setmanes com està sent una visita papal amb totes les seves característiques, com podria ser la visita que ha fet en diversos països africans en les últimes setmanes. Hem vist un papa que parla castellà, hem vist un papa que s'apropa a la gent, que fins i tot es fotografia amb una nena petita si fa falta. Hem vist un papa també que passa olímpicament de possibles confrontacions amb el president dels Estats Units, Donald Trump. Seguirem, creus, pronostiques, en aquesta línia de visita papal a Barcelona? En efecte, sí, ho comentàvem abans, no? Aquesta proximitat que ja va fer, que ja va aportar Francesc al papat i a l'Església, doncs el papa jo també l'està demostrant. I no és que m'abraci una nena perquè faci falta, entre cometes, sinó perquè li surt del cor, senzillament. És un home que també s'està mostrant molt proper, també més prudent que el papa Francesc en les formes, però també molt accessible per tothom. I això també s'ha posat es posa de manifest des del punt de vista comunicatiu, no? Ha millorat bastant certes qüestions tècniques, no? La comunicació vaticana, però també és un papa que es comunica per WhatsApp, no? El primer papa, diríem, podríem dir de la història, que es comunica per WhatsApp a través dels seus, no? El seu entorn més proper, i d'alguna manera tota aquesta proximitat la veurem aquí. I pel que fa a la política, doncs penso que aquí ha establert una divisió clara ell de la seva missió, i això penso que és una de les coses que li dona solidesa al seu pontificat. Ell té clar que la seva missió és predicar l'Evangeli. Predicar l'Evangeli per guiar els catòlics, per acompanyar-los, per motivar-los i sobretot perquè no es deixin portar per aquests deliris, no? de mandataris, no? Com ara Donald Trump, com vam veure l'altre dia, per separar la religió de tot aquests discursos d'odi polaritzadors que provenen d'aquestes altres esferes. No? I un papa que cuida molt bé la imatge, que busca molt bé la icona simbòlica, no? I Gemma, estic segur que quan el papa s'adreci a la Moreneta ho faci acompanyat de dos religiosos més, com poden ser el pare Abat, el Gasc, un benedictí, i del bisbe de Sant Feliu de Llobregat, un altre precisament religiós, un dominic, Xavier Gómez. Aquesta imatge arribarà a tots els confins de la terra. Tres religiosos trepitjant terra, montserratí, benedictí, monàstic, terra de pau. Vejam, pels que hi entenem, serà també una imatge molt potent. Primera, perquè és Montserrat amb tot el que significa. Segona, perquè estaran representada la vida consagrada d'una manera molt clara, amb ordres molt antics, benedictins, un agustí, papa, i un dominic de l'ordre dels predicadors. Realment també, aquí, jo que soc religiosa, doncs és un goig de dir, escolta,
Tenim un abat, un papa i un bisbe religiosos. És quelcom que hem de tenir en compte. Per què? Doncs perquè és una manera també de fer entendre que l'Església és comunitat i que a la vida consagrada vivim en comunitat. I el papa, que és Agustí, el tema de la vida comunitària és clau. I això no ho podem perdre de vista. No sé si les televisions ho explicaran gaire. No sé si confondran les ordres i barrejaran i no ve d'un pam, perquè costa a vegades buscar la història. Però realment, si aquesta foto la veiem, que sembla que sí, serà històrica. En qualsevol cas, una de les fotos segurament més impactants que ompliran portades l'endemà de la seva visita a Barcelona, Jordi, serà la façana del naixement de la Sagrada Família. Haurem de buscar alguns plànols que d'alguna manera ens permetin retratar el papa beneint aquesta torre de Jesucrist. I aquí, deixa'm dir, Gaudí, Gemma, tu que ets de Reus, tindrà un paper fonamental, Jordi. En efecte, serà una de les imatges juntament amb Montserrat, que per cert, abans de passar a la Sagrada Família, això de Montserrat, això que passarà a Montserrat, no sé si hi haurà foto o no, però hi haurà tres religiosos, no?, en primera plana. Penso que també és una altra de les aportacions, no?, del papa Francesc. El nombre de bisbes arreu del món, a Catalunya en tenim la prova manifesta, també a la resta de l'Estat, han crescut els religiosos, no?, de manera manifesta. També això lliga bastant amb el tema de la reforma sinodal, no? Els religiosos tenen un altre tarannà, una altra forma d'organitzar-se, una forma més col·legiada, no? Cosa que els capellans diocesans, els presos diocesans no tenen, són més ocells més solitaris. El món religiós penso que pot aportar coses positives i ara es posarà, aquesta foto que tenen a Montserrat serà una prova molt maca, no? Molt significativa d'aquests canvis, no? Doncs anem a la Sagrada Família per tancar aquest tema. Com preveus, per tant, que s'executi aquesta imatge tan grandiloquent, no? És un papa de grandiloquències, de fet? No, jo penso que és més aviat un papa discret però molt profund, això també la Gemma ho subratlla molt a través del seu llibre, del seu magisteri, no? És un papa, potser no tan grandiloquent, però sí és molt clar el que diu, a vegades les coses diu, no? Es pot dir més alt però no més clar, no? Però ell ho diu amb molta claredat, amb molta serenitat també, i penso que aquesta serà també una de les imatges que deixarà, no? Al costat d'aquesta bellesa, no? D'aquesta bellesa arquitectònica, tant pel que fa a la Sagrada Família, bellesa arquitectònica i artística, com Montserrat, no? Bellesa natural i espiritual, doncs penso que aquí serà un lloc ideal, no? Per posar en relleu aquesta bellesa també del pensament cristià, no? La bellesa de la fe, no? I ho fa, a més, és una personalitat molt serena, no? Que ens ve a dir d'alguna manera que hi ha una altra manera d'anar pel món, no? Més tranquil, en aquest món de la immediatesa, de les presses, no? Aquest papa penso que en aquest context determinat, aquest proper context és molt apropiat, no? Per deixar anar aquest missatge que ens portarà. Estic segur que hi haurà molt bona petjada i presència de l'Església catalana des de tots els carismes, Gemma, però també de la de Barcelona, potser més secularitzada que quan han vingut altres papes, i segurament més cosmopolita, no? Perquè hi ha una gran quantitat de creients provinents de l'Amèrica Llatina que frisen per veure el papa Lleó XIV. Fa poc, nosaltres des de l'agència Flama vam poder conèixer el testimoni d'uns comerciants peruans que van conèixer el papa a Chiclayo i que l'esperen tornar a veure davant del seu negoci i que l'esperen també saludar. Per la qual cosa, creus que també hi haurà un cert interès per part d'aquestes comunitats llatinoamericanes per veure un compatriota? Fa l'efecte que hi haurà interès per part de tothom. O sigui, espero i desitjo, i crec que sí, que l'Església catalana ens hi aboquem, però vindrà molta gent. Vindrà molta gent pel fet de ser Barcelona, és fàcil arribar-hi, i molta gent que segueix aquest papa, i més ara, després de les darreres declaracions, que ja ens ha arribat més mediàticament, no? Fins llavors semblava un papa més callat, que no era veritat, perquè les coses ja les havia dit, però ara, clar, ha dit, ei, que no sóc polític. Tu mateixa deies, ha despertat, no? S'ha despertat. Ha vist com anava el panorama i ha arribat al punt de dir, no sóc polític, com deia el Jordi, ho va dir molt clar, no?
jo el que vinc és a portar l'Evangeli. I al final va parlar, després els periodistes, amb la vinentesa dels viatges, que hem d'entendre que els discursos ja estaven escrits, però tots ho hem agafat com una resposta a Trump. El que és clar és que a Trump no li ha agradat. De la manera que és, si no li hagués arribat, hagués callat, i no ha callat. Clar, aquí s'obre un tema molt interessant, que és molts catòlics d'Estats Units i altres llocs en la situació que estan, com segueixen el magisteri d'aquest papa, en contra de... I torno a la meva frontissa, però és que la veig claríssima. Aquest papa, en segons què, anirà a poc, però no perquè no ho vegi, sinó perquè l'Església és universal i no a tots els llocs del món les coses es veuen igual. I per tant, si va molt de pressa, com voldríem Occident, aquesta immediatesa que vivim, que tot ha d'estar fet de seguida, es podria trencar la comunió. I el que vol, com a bon agustí, és generar més comunió. L'Església és comunió i per tant aquí hi ha un punt molt fort de treball magisterial del papa d'arribar a tothom i de que tothom entengui catòlicament, universalment el mateix i per tant, i ho dic també al llibre, a poc i bona lletra. Que passa que els nostres refranys de tota la vida a vegades els hem perdut i en canvi tenen molta saviesa popular. Esperem que pugui fins i tot entonar algun refrany en català o alguna frase en català. El papa Lleó, ja veurem què passa. Jordi Díaz. No, simplement incidir una mica més en això que deia la Gemma. Penso que és un papa que ho ha demostrat en la seva trajectòria anterior. El Perú ha resolt moltes situacions difícils, complicades, sense generar divisions. Això li va fer guanyar també la confiança del papa Francesc quan el va portar a Roma, perquè precisament és conscient que l'Església és universal i és una persona més partidària de calmar les aigües, o sigui, no defuig els problemes difícils, però sí que els refreda una mica. És partidari de calmar les aigües per afrontar els debats amb més serenitat, no? Això ho ha explicat molt bé també quan s'ha referit als problemes de la sexualitat o el diaconat o l'ordenació diaconal, aquesta possibilitat d'ordenació diaconal de les dones, no? I ha dit que pel que fa a les dones, ha dit que oportunitats hi ha, és a dir, ell segurament seria partidari, però ha de respectar, no és el mateix parlar d'aquesta qüestió aquí a Europa que parlar-ne a un país africà, com Mali, per exemple, per dir alguna cosa. Jo no sé si a vosaltres dos us agrada anar a parcs d'atraccions, però estic segur que el que ha passat aquest any ha estat pujant una muntanya russa d'emocions, de processos, d'experiències viscudes des del moment en què surt al balcó, saluda a tot el món, a Robert Francis Prevost, i es converteix en un objecte d'estudi. En el teu cas, Gemma, d'un llibre que surt pràcticament en acabar el conclave. Doncs sí, jo vaig tenir l'oportunitat de que des dels Estats Units justament m'havien demanat si em comprometia a fer un llibre, que va ser el primer abans d'aquest, en 3 dies des de que sortís el papa al balcó, i vaig acceptar. És un llibre que s'ha venut als Estats Units, en anglès i en castellà, s'ha venut molt bé, però clar, jo estava a classe justament amb alumnes de mitjans de comunicació i estàvem connectats amb Roma i quan van dir el nom tothom va quedar, i aquest qui és? No? Què ha passat? Clar, quan la gent va atinar nord-americà, això és històric, no? Que després ja podem parlar, com deia el Jordi, de Chicago a Chiclayo, no? A mi m'agrada fer aquesta comparació que queda molt bé, però un papa de Chicago, quasi de pel·lícula, sí o no? De pel·lícula, a mi que m'agraden les sèries i algunes passen a Chicago, dius, ui, què ha passat? Llavors, va ser molt sorprenent, ha sortit un papa dels Estats Units, que a més té un recorregut que ningú pot dir, ai, aquest senyor no sap on va, no? Aquest senyor ha estat missioner molts anys, ha estat superior general
dels agustins, 50 països del món. Vol dir que ha vist de tot, ha sentit de tot, coneix moltes coses, es defensa en bastants idiomes, cosa que també és important, perquè l'altre dia parlava portuguès, i va ser el boom. Després una altra cosa que a mi m'agrada explicar molt. Quan havíem vist un papa que sortís al balcó la primera vegada amb un discurs escrit? Un discurs claríssim en el qual ja hi trobem els seus eixos de pensament, que per això potser va tardar tant en sortir, perquè ens va fer esperar. I surt i ho escriu, i ho diu, i ja comença a parlar pau, no? O sigui, i després aquest temps més d'escriure, de dir coses i potser no n'hi hem fet gaire cas, ha sigut, per mi és una llàstima que els periodistes a Roma no aprofitin cada dimarts, això és històric també, que cada dimarts el papa quan surt de Castel Gandolfo es deixi preguntar el que sigui i que ha dit coses molt interessants i no en sapiguem fer titular, crida l'atenció. També hi ha algunes veus que diuen que interessa callar-lo. Clar, ara ja no s'ha callat, l'altre dia a l'avió amb els periodistes allò ja no es podia callar. Per tant, ara ja tenim el papa completament despert a veure com ens arriba a Barcelona. Sí, ha anat endurint el to cada vegada més. Jordi, parlàvem del seu particular conclau perquè ell es va tancar gairebé sota clau per escriure aquest primer llibre que va arribar a llibreries americanes, però tu vas viure in situ aquella experiència papal per primera vegada, eres gairebé a sota del balcó amb el teu germà Emili, amb la teva amiga Teresa Carreras, vivint un dels moments segurament més importants de la teva vida com a periodista i com a persona, diria fins i tot, i d'alguna manera retratant, no? Aquella experiència després de l'agència Flama i reproduint una sensació gairebé difícil de transcriure en paraules. Molt difícil realment d'explicar paraules, no? El que significa, però és una situació que ets conscient que serà una de les poques vegades a la vida que la podràs viure i s'ha d'espremar al màxim. És bastant impressionant, no?, veure com tothom, hi havia molts periodistes també no creients, que tothom esperava el papa i va rebre amb joia, no?, la notícia aquesta, i tothom se'l feia seu, independentment de si eren més pròxims o més distants, més llunyans a l'església. Fins i tot es podien sentir a la plaça crits de visca el papa abans que sortís, no sabien ni qui era i ja estaven dient visca el papa. No sé si és una papulatria excessiva això, però no crec, jo penso que és una cosa molt més gran. M'ha preguntat si tenia alguna cosa a veure amb una gran estrella rock i dic que és una cosa molt més gran, inimaginable, no? Veure la joia de tota la ciutat de Roma caminant, corrent fins allà, no? Corredisses per tota la via de Conciliazione, perquè és un moment realment extraordinari de viure, d'explicar, i que jo vaig voler aprofitar, no?, també per aquella experiència que fos la base, diguem, el punt inicial d'aquell llibre, perquè també aquells dies, en un esdeveniment que ha estat tan extraordinàriament cobert, no?, per hi havia 4.000 mitjans acreditats. Clar, les grans televisions, els grans mitjans porten totes les audiències. Llavors jo pensava, què puc aportar jo aquí? A partir d'aquí, d'aquells dies, pocs dies després, ja vaig concebre la idea de fer aquest llibre que podia aportar precisament això, el fet de no limitar-se a aquell moment puntual de la història, sinó anar una mica més endarrere i veure quin llegat recull el papa Lleó XIV. Les càmeres no ho capten, però darrere d'aquesta tanima tenim moltíssimes persones ja amb les mans aixecades per intervenir, Jordi i Gemma, però en qualsevol cas reprenc aquestes preguntes i m'agradaria saber una miqueta com viureu la sensació de tenir un papa tan a prop, on sereu, on espereu trobar-vos durant aquells dies i des de quin prisma podreu captar aquesta olor papal, no? Gemma, vols començar tu? La veritat que estic encara una mica en blanc. Quan tinguem ben bé el programa, que això també periodísticament crida l'atenció, no el tenim, el programa, tenim idees del que serà, però no sabem que els voluntaris ja estan apuntats, els mitjans ja ens hem pogut inscriure, però no hi ha un programa clar. Per tant, jo estic una mica a l'expectativa.
i a veure la providència per on ens porta. En aquest moment jo crec que estic en un moment de la vida que crec molt en la providència i un s'ha de deixar portar. A veure què passa. Veurem si és un papa que en aquest programa també ens demostri que s'apropa potser els més vulnerables, els que l'Església potser ha descuidat més, com podrien ser aquells que han patit abusos sexuals. Creus que una miqueta això marcaria un tarannà en aquest perfil viatger del papa? És evident que hi ha temes que no són fàcils. I el tema dels abusos de poder, de consciència i sexuals en l'Església han fet molt de mal. És un home que no els defuig perquè ja ho havia gestionat al Perú. És un home que segueix la idea de Francesc de tolerància zero i per tant no canviarà de tarannà. És veritat que l'Església és una estructura a vegades molt gran que no tot a vegades va com voldríem o com el papa pensaria, però que està fent coses molt clares. Sí, veurem com s'atensarà aquí a la visita a Espanya a la gent abusada, veurem si ho toca o no. Evidentment hi haurà l'apropament a un lloc de vulnerables, això també. I una cosa que m'agrada analitzar, jo que soc d'analitzar imatges també. Fixeu-vos quan surt aquest papa, amb quina traça agafa la canalla. A vegades veus papes, hem vist papes, que agafa la canalla que dius, mare meva, els trencarà. Aquest no, agafa la canalla amb un traça que dius, aquest home ha viscut amb la gent, ha estat amb la gent al Perú. I de fet, la nostra congregació té germanes allà a Chiclayo, no? I deien que la gent encara ara, no? Rosaris i misses, perquè l'alegria és tan gran, no se'n poden avenir, que el seu bisbe que anava allí amb camisa i pantalons i un cavall, ara hagi arribat a papa. És que també és per fer-ne una bona història, les fotos ho demostren, no? I una foto que l'altre dia passàveu per WhatsApp de Prevost ben jove, ja manifestant-se per la pau. Per tant, no és una cosa que dius, ara ha arribat a papa i ha agafat aquest tema, no. Aquest tema el porta dins des de que va entrar a la seva ordre, i això també és important. Sí, penso que és indubtable que té l'ànima de pastor, no? Té l'ànima, per una banda, això és el que el fa interessant, de governar, no? De la seva experiència a la cúria, com a prior general dels Agustins, no? De govern global de l'Església, però també té aquesta altra part molt important de pastor que es va posar en relleu el mateix dia que va sortir al balcó, quan va parlar de la diòcesi de Chiclayo. Això li va sortir del cor. Per què? Perquè ha estat 20 anys allà, primer de missioner i després de bisbe. Sap agafar les criatures. Per què? Perquè ha estat, sobretot quan era jove, ha estat a moltes festes d'aniversari, ha viscut amb la gent del poble, l'han fet padrí també de gent d'allà, no? De criatures d'allà. Llavors tot això és una cosa que hi porta a dins el cor, com a pastor que és, i això és el que fa que tingui aquesta proximitat, no? Aquestes actuacions. Jordi, jo sé que tu per defecte professional estaràs amb un ull al papa però amb un ull a l'ordinador, tractant de reproduir tot allò que pugui passar en format llibre, que estic segur que aviat sortirà una publicació en relació amb el que pugui passar aquestes pròximes setmanes aquí a casa nostra. Però en qualsevol cas, com a periodista, quin repte creus que planteja comunicativament cobrir tants actes en tan poc temps, no? Per nosaltres el repte és tenim una sensibilitat diferent, no? Els mitjans, més de seguir periòdicament, cada dia, diàriament, tota aquesta actualitat, i penso que el repte nostre és poder explicar allò que ningú serà capaç d'explicar aquell dia, sigui per desconeixement, sigui perquè nosaltres tenim altres fonts, altres accessos i una altra mirada, perquè al final el que ens defineix, penso, com a periodistes o com a mitjans, és la nostra mirada, no? Nosaltres apostarem per tenir la nostra mirada pròpia i explicar a mesura de les possibilitats, i amb l'equip que tindrem, que ja habitualment col·labora amb nosaltres, que també vindrà aquí aquells dies, explicar allò que potser, que segurament no trobaràs en cap altre mitjà.
Jo afegiria, el Jordi és molt humil, però crec que doncs, els portals de notícies cristians podran fer una gran feina en aquest moment, perquè en aquest país tenim un problema, que el periodisme religiós s'ha perdut. Abans hi havia especialistes de periodisme religiós i n'hi hauria d'haver, no només per l'Església Catòlica, sinó perquè el món és religiós, és aquí que ens creiem que això ja no està de moda, tot i que estem revisculant, però hi ha necessitat de periodistes d'informació religiosa i hi ha molta mancança d'aquesta formació i per tant jo crec que Flama com altres podran aportar rigor periodístic, història, en un moment en què la història tampoc interessa. Ens volen esborrar la història. Si ens esborren la història, com dic jo, sembla que acabem de néixer com el patufet sota una col i per tant tenim una mica l'obligació de preparar-nos, de llegir, de donar context i per tant crec que es pot fer una molt bona feina. Que volia plantejar que en un món com aquest que necessita lideratges forts i en una guerra constant de comunicació, que és una selva de comunicació, ja ho saps, no? Potser li falta una mica de carisma a aquest papa, el carisma que tenia el papa Francesc, que sabia sortir-se i sabia cridar i s'havia posicionat com un líder mundial i tothom li feia costat. I va revifar l'Església Catòlica, el papa Francesc. Aquesta discreció d'aquest nou papa potser és contraproduent per l'Església? No caldria un lideratge més fort, més agosserat, més valent, més mediàtic? A mi em sembla que no estem al mateix moment històric. La història va molt de pressa avui dia. El moment de Francesc va ser un moment d'obrir portes, de dir-les sense engaltar, com diem a la meva terra, i per tant de mediàticament ser potent. Jo crec que ara, en aquest moment tan dur de polarització, inclús diria de perill de trencament dins de la mateixa Església Catòlica, perquè no tothom ho veu igual, no es poden fer grans titulars. Ha de ser un home, el Jordi abans ho deia molt bé, no? D'anar posant pau i anar ajuntant. El que diu és potent, el que passa que tampoc interessa fer-ne titular. No interessa perquè fa por de que aquest home digui que ja n'hi ha prou d'armes. No, ja ho està dient, però clar, ja n'hi ha prou d'armes, ja n'hi ha prou de guerra. Però això vol dir que toca, perdoneu-me, la butxaca de molts. I això costa, Jo penso que no és contraproduent en absolut. El papa Francesc és veritat que era molt particular. No n'hi haurà dos iguals, que les comparacions a vegades són odioses, però penso també que la vida en general, les institucions, tenen moments per la rauxa i moments per la serenitat. Va passar es fa aquesta comparació també amb el papa Joan XXIII, que obria el Concili Vaticà II, i el papa Pau VI, que el va tancar. Eren també una situació similar a el papa Joan XXIII, que se'l compara precisament molt amb el papa Francesc, era un papa així més eixerit, més de promoure les reformes, i després va venir l'època posterior amb el papa Pau VI, més pontificat, més llarg, i va ser moment de posar ordre. Penso que la vida i les institucions, com deia, també funciona així. Després d'aquest pontificat del papa Francesc, que ha sigut una revolució en molts aspectes, toca posar una mica d'ordre, i no crec que sigui contraproduent perquè ell, penso que aquest tarannà, que potser no és tan carismàtic, evidentment, però també és carismàtic. I penso que necessitem temps encara per conèixer millor, perquè té el missatge de Sant Agustí, que és el seu pare espiritual i un dels pares del pensament cristià. Penso que tot això afavoreix, no és contraproduent, sinó que afavoreix l'estabilitat institucional de l'Església en aquest món on tot trontolla. I una altra cosa que no n'hem parlat i crec que és molt important, el seu primer document magisterial
tal com parlem avui, encara no tenim una encíclica d'aquest papa. Deien que estava a punt de sortir, si seria humanitat i intel·ligència artificial, però sí tenim una exhortació, que és Dilexite, sobre l'amor als pobres. Que el primer document magisterial faci una crida a l'amor als més vulnerables, faci un repàs d'història de la vida consagrada. Noi, que passa que clar, que ens fa peresa llegir, ens fa peresa sintetitzar, però podia haver parlat de moltes coses. L'amor als pobres. És que un bon dia ens trobarem que ha arribat a llum sigui, a una idea concreta, i ni ens n'haurem enterat per quin camí i quines dreceres ha arribat. Jo crec que sap molt bé on vol anar. Sap molt bé on vol anar i ho farà. Encara no fa un any, estem a punt, però encara no fa un any. Per tant, hem d'esperar, però sí, toca de peus a terra, i això és molt important. I n'avís de tots els colors, que això també és molt important. Perú, Sendero Luminoso, no eren temps fàcils. Sodalicio, vull dir que li han tocat moltes coses molt de prop, no? Humanes, de situació, culturals, i això que dèiem d'on prové, no? També hauria d'ajudar a veure que en aquest món que per una banda és global però després vol ser tan local i vol treure gent i expulsar gent de països i doncs potser la humanitat és humanitat i aquí també hauríem de veure quin paper fa el papa. Jordi, vols afegir alguna idea? Alguna pregunta més que algú vulgui... Crec que hi ha una senyora per aquí davant que volia... És alguna? No? No sé, no? Doncs us deixo ara per acabar, després d'haver meditat aquesta pregunta que us feia, no? Quin titular, quina expressió creieu que quallarà amb contundència després de tot el que hem reflexionat, després de tot el que hem comentat amb aquesta visita papal, que no sé si quedarà una mica eclipsada, ara que parlem tant dels eclipsis aquests dies, no? Per la visita que farà a Madrid, per la visita que farà a les Illes Canàries a posteriori. Jo aniria a un titular molt clàssic, és el Papa de la Pau. O també un titular una mica literari, no? De la bellesa salvarà el món, doncs també una mica per aquí. Jo també, tinc l'esperança que deixi qualsevol titular que faci referència a la bellesa de la fe cristiana, no? En un món, sobretot, en què abans de ser cristià era més sociològic, no? Tothom es batejava, tothom feia la comunió, etc. I ara hi ha molt jovent, que, com estem veient, orfa, no? Orfa d'un missatge d'espiritualitat contundent i realment hi ha moltes propostes però no tot s'hi val en aquest món. Penso que serà una gran oportunitat per posar de manifest aquesta bellesa, aquesta profunditat, aquesta solidesa del pensament i de la fe cristiana i que esperem que així sigui. Doncs moltíssimes gràcies, Gemma, moltíssimes gràcies, Jordi, per aquesta estona de conversa. Gràcies a tots vostès per haver-nos acompanyat en aquesta jornada de reflexió que crec que ha valgut moltíssim la pena. Ens podem tornar a veure les cares a través d'aquest enregistrament que es publicarà al web de l'agència Flama, on us convido a llegir de forma més relaxada, com fan molts amics d'arreu del món cada vegada més, per conèixer una miqueta més el que dèiem abans, els signes dels temps d'aquesta església que camina a poc però amb un pas molt decidit i molt dirigit cap al que volem construir en el futur, sobretot això que deia el Jordi, destinat a uns joves que anhelen però que encara no saben ben bé què estan buscant. Gràcies a tothom, gràcies per haver-nos acompanyat i esperem que gaudeixin també vostès d'aquesta visita que imaginem serà històrica. Gràcies per tot. Fins aviat. Gràcies.